Sì. Oddio, come vuole l'ossigeno! Posso respirare bene? Un culo con una amica, eh? Vale. Volve, attenzione, Catalunya! Oddio, Andreu! Che? Que em fa por, tio. Digue aquí. No, no, ara no em vinguis amb aquestes. Home, és que... El que ha costat a... aquest tema, eh? No, és que ara que em veig aquí em fa una mica de por, tio. No, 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 no et caguis. Seba, sí? Va dins. A veure... Hòstia, hòstia, que surt espuma, tio! Home, què vols que surti? Estic desintegrada! Ah! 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 El vengador tóxico! Ah! Vale, vale, ho faré, ho faré. Surt de l'escala, surt, vale, sobretot... surt que allà ens ho... Un moment, un moment. Rollo Juana de Arco, eh? Sí, no, no, no. Sí, sí. Volve. Tranquil, eh? Em vaig a col·locar. Atenció. Va, tio! Em treus això? Ai, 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 ai. Posa't l'oxigen, posa't l'oxigen. Les ulleres. Atenció! Cool Dynaman! Today in Catalunya! Andreu, sí. Recuérdame tal como soy. Sí, sí. Soy un buen chaval. Va per vosaltres, hospitaler! Sebas! Sebas! Oh, quina por! Atenció, Sebas, en aquests moments està millor que mai, sense parlar. Sembla que ha sobreviscut a la prova. 2.000 coldines. Quina tonteria ara que ho estic veient. L'aigua està agafant una força inusitada. A veure si petarà tot, això. El que s'hi peta... Sí, sí, sí. Fins i tot es permet fer ballet aquàtic, eh? Natació sincronitzada, que tampoc caldria. I ara com li dic? Perquè, clar, o entres, com li dius que surti? Li arrencaré l'oxigen, serà el millor. Sí, senyor! Un moment. Primeres paraules després de la sortida. Ja, nene! No puc parlar! Què passa? Què et passa? Ja, nen, que m'entra el gas pel duodeno... Hòstia, sembla un Hellraiser, tio! Et puc assegurar una cosa, nen. Ah! No, tranquil, tranquil. No et tornaràs a encostipar... En... Ah. Vale ja, vale ja. Sóc el Gasman, tio! Sí, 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 sí. Sí, sí. No al Vittorio, no! No, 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 sí. La primera vale, però no estiguis tota la vida fotent-te rots. No és això, eh? Ha quedat... Sí, sí. Ha quedat molt bonic, molt Cirque du Soleil, fora dels baus. No em refredaré mai a la vida, tio. No, no. Soc com a l'Obelis. T'ha agradat? T'ho has passat bé? M'ha agradat molt, tio. Molt bé, doncs... M'ha agradat tant que em vaig a banyar! No. Oi, què fa? Sebas! Sebas! Mola, mola! Sebas! Ja està, ja està! Encara me la fotré jo. Però ajuda'm a baixar, com tio. Com vols que t'ajudi, home? Ah! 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 Que m'ensato! Ah! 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 L'escala! Aquesta no, l'altra, burro! Ah! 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 Buena fuente! El partener és molt important. Ah! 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 Entre el gas i això, sí. La morena m'ha fotut vaga, tio. El Sebas ho ha aconseguit, gràcies! No, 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 va, marxa. Adéu, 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 adéu.